La Fundació Jaume Bofill i Televisió de Catalunya han presentat a la comunitat educativa la carpeta Tot un món material didàctic, amb la presència de Lídia Heredia en representació de TV3, el director de la Fundació i l'autor del material Miquel Àngel Essomba. La carpeta és una nova eina per acostar el fenomen migratori a les aules i treballar les actituds envers la immigració i pren com a punt de partida alguns dels capítols del programa de televisió Tot un món, espai de divulgació intercultural que produeix i emet TV3. La periodista Lídia Heredia ha recordat a l'auditori de què tracta el programa de televisió. Explicar a la societat catalana què volia dir l'arribada d'aquests nous immigrants fins a arribar a aquestes últimes temporades ja a donar la paraula a aquests nous catalans per saber què n'opinen, què en pensen, com viuen en aquesta realitat. Heredia ha explicat que la cohesió social i la qualitat educativa són dos dels pilars que guien la vocació de servei públic de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. D'una banda, el de contribuir i promoure la cohesió social, i això té a veure amb com s'incorporen a la societat catalana les persones, els col·lectius amplis vinguts d'arreu del món. I en segon lloc, el compromís amb l'educació, i això vol dir col·laborar amb la comunitat educativa del país. Ismael Palacín creu que l'educació és l'eix fonamental per formar individus amb una major comprensió del fenomen migratori, lluny d'estereotips i de prejudicis. Com preparem els nostres joves, els nostres infants, els nostres nens i nenes per una societat tecnològica avançada del coneixement i de la informació i com al mateix temps garantim la cohesió, la diversitat, els drets i les oportunitats dins d'una societat oberta a tothom. I jo diria que ens n'hem sortit prou bé, però amb grans riscos de fracàs si no aconseguim fer de l'escola un lloc, anem a dir, de vivència, d'identificació, on es pugui viure la pertenència a la nostra societat. Per la seva part, l'autor del material didàctic, Miquel Àngel Essomba, ha ressaltat el paper que hauran de jugar els docents a l'hora d'adaptar les propostes de la carpeta a la pròpia aula. L'element fonamental d'aquesta guia acaba sent, com no podia ser d'una altra manera, l'educadora o l'educador que mira el seu grup educatiu i adapta aquestes activitats i aquestes propostes a la realitat i les necessitats de les persones amb les quals hi ha de treballar. Sobre els educadors, Essomba ha afegit que es tracta d'una generació de pioners. Jo crec que som els primers educadors, les primeres educadores, que ens trobem amb la dificultat d'haver d'educar generacions joves o generacions adultes, és igual, si ens situem en la perspectiva de l'aprenentatge al llarg de la vida, que formaran part d'un món divers, heterogeni, profundament internacionalitzat i que per fer-ho nosaltres no disposem de referents propis de la nostra infantesa, de la nostra formació inicial, dels nostres principis professionals per tal de fer-hi front. Per si fos poc, som una generació de pioneres i de pioners perquè ens trobem abocats a incorporar, vulguem o no, en la dimensió educativa de la feina que realitzem, una dimensió clarament emocional de la vida. Essomba també ha assenyalat el caràcter grupal i cooperatiu de les activitats que proposa el material didàctic. El plantejament de treball mai és individual. És un treball d'equip. És un treball que proposa que en els grups d'esplai, que les escoles de primària, que els instituts de secundària, que les facultats, quan s'abordin aquestes activitats educatives, els nois, les noies, els adults, les adultes que s'enfronten als reptes que se'ls planteja, a partir de les diferents pel·lícules, els visionats, els clips de tot un món, siguin plantejaments de caràcter col·lectiu. Aquesta proposta didàctica en forma de carpeta de fitxes és la segona part del material Tot un món, editat l'any 2007, i que s'inspirava sobre el mateix programa televisiu. Però si bé en la primera part se centrava més en els coneixements, ara posa èmfasi en les emocions. El salt que s'ha fet de la primera part, que teniu a la carpeta, el segon, dona un enfocament més cognitiu o un enfocament més, que en diuen, socioafectiu i més, potser, vàlid per generar canvis. Un enfocament socioafectiu el que fa és complementar aquella informació rigorosa i correcta que fa falta amb aquella dimensió, diríem, de percepció, de vivència. Són activitats que combinen, tal com han organitzat, simulació, reflexió i acció. Es tracta clarament d'un material que, com també ha anunciat l'Ismael, aborda de manera molt directa la dimensió emocional,
No es tracta només de comprendre i conèixer millor el fet migratori, sinó també de posicionar-nos personalment com a ciutadanes i ciutadans davant d'aquest fet i veure com gestionem emocionalment, de forma individual, de forma col·lectiva, els nostres sentiments, les nostres sensacions, per tal que les representacions, les imatges, l'imaginari que construïm sobre la immigració sigui un imaginari que ens ajudi a construir la convivència. La proposta educativa, que forma part de la col·lecció de llibres Conciutadania Intercultural, és gratuïta i pot descarregar-se des de la pàgina web de la Fundació Jaume Bofill. A més, a partir del proper mes d'abril també es podrà consultar una adaptació d'aquest material de forma online, que permetrà que els alumnes construeixin el seu propi discurs sobre la diversitat. Aquest material estarà disponible a la plataforma virtual Documenta, pensada especialment per a les escoles que utilitzen ordinadors i pissarres digitals o que fan presentacions multimèdia dels seus projectes. Pere Arques, responsable de programes educatius de TV3, ha explicat els blocs que configuren l'espai virtual. Hem estructurat 5 grans temes de contingut. Per una banda, marxar i arribar, viure lluny de casa, catalans d'arreu, la Catalunya diversa i conviure. Aquests són els 5 grans temes que hem configurat. Cadascun d'ells té idees o missatges clau que d'alguna manera són les que estructuren el discurs. Per exemple, síndrome d'Ulisses basat en el tema d'arribar a Catalunya. Fa més de 12 anys que el doctor Joseba Achotegui i l'equip del Servei d'Atenció Psicopatològica i Psicosocial a Immigrants i Refugiats atenen persones per l'estrès viscut durant el seu procés migratori. Per últim, Arques ha anunciat el propòsit final del projecte, fer un fals documental on els alumnes siguin protagonistes del seu propi discurs. De tot aquest material que us hem anat dient, acabéssim explicant una història. Perquè, en definitiva, si veieu tot el que us hem dit fins ara, no deixen de ser els elements de qualsevol història. Els fets, que són les trames, les persones, que són els actors, la societat, que en definitiva genera els conflictes que d'alguna manera desenvolupen aquella història. Per tant, a partir d'aquí podem fer alguna cosa. Un fals documental. És a dir, no demanem fer periodistes. Ja n'hi ha prou i la cosa no està... No demanem periodistes. Els periodistes tenen una funció social. Demanem ciutadans, és a dir, persones que es mullin, persones que tinguin criteri i que generin discursos, discursos propis. A través de la carpeta i del material multimèdia, tot un món material didàctic, qui ho vulgui podrà endinsar-se en el coneixement dels temes, de les persones, dels valors i de les actituds entorn al fenomen migratori d'una forma oberta, global i interactiva.